És un dia molt emotiu, ja que és la festa dels pescadors. Però també hem de recordar de la gent que no tenim al nostre costat, que han sigut pescadors tota la vida. I ahí tenim aquesta cofradia, aquesta llonja, aquest port, en aquestes instal·lacions que la Generalitat, la Diputació Provincial, estan ahí apoyant-nos dia a dia. Sempre que esquirdos tinc ahí. I avui hem volgut estar en aquest acte tan emotiu, a recordar el temporal que va haver el 1911, perquè a mi m'han vingut armadors d'ací de Penyíscola i m'ho han comunicat, perquè total jo tinc 36 anys i aquest temps jo no estava per ací. Però hi ha gent que vol que Penyíscola realce el nom de Penyíscola en aquest castell tan bonic que tenim ahí detrás. En este turisme que ens acompanya ací, perquè Penyíscola sempre té les portes obertes per tots els que vulguin vindre a visitar-nos i compartir la festa en ells, perquè som penyiscolans, els penyiscolans som molt oberts. I res més, agrair-li, consellera, president, Amparo, muchas gracias, a tu, Lupe, per l'esforç que han fet per aconseguir que això estigui edificat. Moltes gràcies, Lupe. Has treballat molt perquè portes sang marinera, ton pare, tots. Moltes gràcies a tots. I anem a inaugurar l'acte. Moltes gràcies. ¡Recarata, Sergio! Allez, suis-moi. No, voy a chutarla por ahí. Por ahí sí, pero ahí pasará, vamos. La veritat és que sí, és un dia pels pescadors dels més importants que tenim, perquè és la festa del nostre patró, Sant Pere. I com ja veus la multitud de gent que ens acompanya avui, perquè estem molt volcats per aquesta festivitat. Això és molt important, no? El recolzament popular. La gent ve a Sant Pere, La veritat és que sí. Nosaltres, ara fa 4 anys que soc president d'esta cofradia, vam buscar la unió de fer un dinar àngel menor amb tots, estar un dia junts tots. Ho vam fer 2 anys, però també vam pensar en els restaurants de Penyíscola que ens compren peix a les nostres llonges, perquè per mitjar un producte fresc així en Penyíscola tenim uns restaurants que ens compren peix dia a dia. També hem pensat en col·laborar amb ells. Entonces, enguany hem fet un vale i els nostres pescadors poden anar a menjar als seus restaurants. A més, heu commemorat una data important. La veritat que sí, perquè jo tinc armadors, perquè el que jo no penso, doncs hi ha gent que ho pensa, m'ho transmeteix a mi. I la gent m'ha dit que el 1911 va haver un temporal així, que van desaparèixer 27 penyiscolans, i a mi exacte m'ha apareixer que me tenia que volcar en ell, a veure si que en contacte amb Lupe, la nova de l'Ajuntament ara que ha entrat. No ho penses, que no t'agrada? Perdona que estigui així, però és que cada vegada que penso en aquest acte és que em fico una mica d'orgull, perquè la gent que ha lluitat per realçar aquesta cofradia i tot això, que ens recordéssim en ells ara, enguany fa 100 anys,
és un acte molt important també. Tot el patró major, el Miquel Castell, que una vegada més s'ha volcat en el sector, en la mar i en la festa, una festa tradicional que com avui sabeu commemorem 100 anys d'aquella pèrdua de 27 persones, 27 vides, 27 treballadors de Penyíscola que mereixen el reconeixement de tot el poble. Jo vull agrair també perquè tindre el president de la Diputació avui així en Penyíscola, tindre la consellera corrobora l'esforç i el sacrifici que estan fent pel sector pesquero. Cal dir, i resumint molt breu, que més de 2 milions d'euros en articles que la conselleria ha ficat per a que la fauna i flora procree en la zona, el toldo de les remendadores que han fet junt conselleria en l'Ajuntament i sobretot la nevera, el frigorífic per tal de la fàbrica de gel que ha fet la Diputació de Castelló, són algunes de les coses que han ficat en valor durant aquests 4 anys. No ens podem quedar ahí, nosaltres no ens conformem. Ho dia el patró major en la iglesia que quan va agafar fa 4 anys hi havia 41 embarcacions i ara n'hi ha 28 per la crisi i per la falta de recolzament que el Ministeri ha donat al sector en l'entrada de producte d'altres països incontrolat que fa que el producte espanyol, nacional i valencià en les longes decaigui en el seu preu. Nosaltres no anem a dormir-nos i hem parlat amb la consellera que farà un esforç addicional si més no. Sabeu que una consellera que ha renovat el seu càrrec, merescut, perquè ha fet un sacrifici gran pel peix de Penyíscola i Javier Moliner, el nostre president, que ha agafat les riendes de la Diputació en moltes ganes de que el sector pesquero sigui no un sector primari sinó de primera necessitat, però un sector econòmic que produïsca ingressos en la crisi que avui en dia tenim en Espanya. Jo res més, ja us dono la paraula a ells, que són veritablement els que poden ajudar. Des d'ací aportem des de l'Ajuntament el nostre granet d'arena, però jo confio i desitjo que tant la Diputació de Castelló, el seu president, com la consellera d'Agricultura i Pesca, en aquest cas de Pesca, estaran respaldant el sector. Jo estic encantat de participar en la festa de la confraria de pescadors de Penyíscola i ho faig a més amb un doble compromís, el compromís amb el sector. Crec que en un moment de crisi com esta, allò que té valor per si mateixa, com són els nostres productes, és un moment en què hi ha que apostar de manera més contundent. És difícil crear valor en un moment de crisi econòmica sobre el que no tens, però crear-li valor i aportar-li valor a allò que tens crec que és el més sensat i el més intel·ligent que un pot fer en un moment en què és fonamental que siguem capaços de consolidar els sectors econòmics existents i sobretot que els llocs de treball que un sector com este consolida en una localitat com Penyíscola puguen mantindre's a lo llarg del temps. Per tant, aquest compromís que s'ha traduït en una ajuda i en inversions a la confraria, en el tema dels frigorífics i en el tema de l'adequació de la llotja, això evidentment serà una línia a seguir, un camí que des de la Diputació emprendrem en tota la força i en tota la col·laboració amb la Generalitat i amb les confraries de pescadors que faci falta per a aconseguir consolidar, com bé dia l'alcalde, un sector que té que ser, sense dubte, un dels que sobre els que s'apoya l'economia penyiscolana de les pròximes dècades també, perquè és un sector que, a més, serveix de base per a l'altre segon compromís que jo avui vull mostrar així, i és el compromís amb el turisme i amb Penyíscola. Crec que el turisme gastronòmic que li aporta a la nostra mar és una de les grans valors, una de les grans apostes que Penyíscola té que fer en el seu futur. I crec que també des de la Diputació volia avui públicament mostrar aquest compromís en Penyíscola com a gran avançadilla del turisme provincial, com a gran motor que té que catapultar a la província de Castelló a convertir-se en una província de referència en el sector turístic. Avui vull fer una aposta des del primer minut per al sector, per això avui l'alcalde m'acompanya en aquest projecte, no només en el d'avui, sinó també en el projecte provincial com a vicepresident segon responsable de l'àrea turística i ficant el turisme al primer nivell en l'àmbit de decisions d'una província que veu sense dubte que l'eixida de la crisi econòmica té que passar per aconseguir que molta gent vingui aprofitant-nos de tots els atractius que tenim. I si se parla d'atractius en Castelló, Penyíscola té que anar la primera. I com, evidentment, per això avui volia mostrar aquest compromís amb el sector pesquer, unit també de forma indissociable en Penyíscola amb el sector hosteler, en els restaurants, amb els que treballen en el turisme, perquè si en Penyíscola se parla de peix, se parla de pescadors, però també se parla de l'atractiu que aquest peix li dona a la taula de qui així ens visita. I això té que ser una bandera que Penyíscola davant tota la província de Castelló té que dur en el futur. Per tant, no tinc cap dubte que les confraries, l'Ajuntament de Penyíscola, encontraran en la Diputació i en la Conselleria col·laboradors fidels en tot moment per aconseguir l'objectiu que tots perseguim.
Sí, el Govern valencià, a través, en este cas, de la Conselleria d'Agricultura, Pesca, Alimentació i Aigua, està avui així present en un dia emblemàtic, en un dia entranyable, en un dia molt sentit per als pescadors de tota la província de Castelló, però des de luego per a Penyíscola, que és el dia de Sant Pere, el patró dels pescadors en la província de Castelló con dia. I estem acompanyant-los per a renovar el nostre compromís de treballar conjuntament en el sector, per a dir-li al sector que nosaltres tenen el millor aliat possible per a eixir de la crisi, que la Generalitat Valenciana va continuar treballant en el sector com ha vingut fet en estos anys, però en un esforç renovat i en un compromís renovat i que renovem avui així en el Dia del Patró, un dia en el que a més recordem aquells penyiscolans que en un temporal extraordinari varen perdre la seva vida i que parla d'un sector d'esforç, d'un sector de dedicació, d'un sector d'una disciplina extraordinària, d'un sector de sacrifici, d'un sector de renúncies, però d'un sector productiu que és necessari per a tota la comunitat valenciana. I per això, perquè és un sector necessari, com a sector productiu, com a activitat econòmica, però també ho és perquè manté un ecosistema absolutament necessari per als valencians, que és el Mediterrani, que manté la biodiversitat d'este extraordinari ecosistema, però sobretot genera riquesa i genera empleo en totes aquelles pobles, en tots aquells municipis on els nostres pescadors tenen port i tenen cofradies i tenen llonxes on realitzar la seva activitat, con dia aquest compromís renovat en un dia molt especial. I el compromís va des de les inversions en les llonxes, des de les inversions en este cas estem parlant de sortidors que permetisquen abaratar costes i crec que és fonamental els costes de producció per a fer rentable l'activitat, però també pensant en la comercialització i en acostar el producte, l'extraordinari producte del mar, l'extraordinari producte natural que totes les vesprades els pescadors duen a totes les nostres llonxes al consumidor a través del món de la restauració, com avui s'està fent així en Penyíscola. Jo crec que la cofradia de Penyíscola, i per això vull felicitar al seu patró major, està fent un esforç de modernitat, està fent un esforç d'innovació i està fent un verdadero esforç per a que aquesta activitat siga rentable. Pues per a tots aquests esforços, des de luego, el compromís de la Generalitat, que con dia va des de les inversions fins a la comercialització, ja està conscienciar i sensibilitzar al nostre consumidor de la necessitat de conèixer el peix natural, de consumir-lo, d'habituar-se d'ell i de reconèixer en ell els seus valors, que són els de mantindre l'activitat, però també, com s'ha dit així ja, els del turisme, els de la cultura gastronòmica i el d'un paquet general d'actuacions que permetisquen que l'activitat con dia siga rentable. L'objectiu de la Generalitat, la rentabilitat del món de la pesca, i que tots els mariners i tots els pescadors puguen sentir-se orgullosos d'aquest treball com la resta de la societat se sentim d'ells. I per això, con dia, un compromís renovat en esta nova legislatura.